Molt bé, molt bon dia a tothom. Uh, eh, dedico les meves primeres paraules a, a, a celebrar l'oportunitat de, de poder estar amb tots vostès per tractar o per comentar aspectes tan, tan importants com el, el de la transparència i l'accés a la informació pública per part dels ciutadans i també, lògicament, per agrair als organitzadors eh, que m'hagin donat l'oportunitat de participar-hi, així com les paraules de presentació de les amables paraules de presentació de la directora de, de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Bé, eh, l'objecte d'aquesta eh, intervenció és fer una introducció a les obligacions a les obligacions legals de, de transparència. Eh, em sembla que per fer aquesta introducció val la pena, d'una banda, emmarcar aquestes obligacions legals en el que podria ser el que podríem dir-ne a l'entorn o als el, fonaments de, de la transparència de la informació pública, per després fer referència a les principals obligacions que deriven de la legislació del, del marc legal regulador de la transparència i l'accés a la informació pública, fent un èmfasi especial en l'obligació, eh, en un dels pilars fonamentals d'aquesta legislació, com és la publicitat activa, és a dir, la eh, difusió d'informació pública de forma proactiva per iniciativa pròpia o d'ofici per la pròpia administració, sense esperar que ningú li demani, eh, Obligació que s'articula, sobretot, com saben tots vostès, a nivell tècnic a través d'aquest enginy d'aquesta solució o d'aquesta aplicació tecnològica que denominem portal de transparència o portals de transparència i que té uns certs requeriments de, de tant de qualitat d'aquest tipus d'informació, com específicament de reutilització d'aquesta informació com eh, sobretot eh, el repte de, de ser capaç de servir aquesta informació pel que fa a un eh, nombre de camps, d'ítems d'informació, eh, Mol ampli eh, i que s'han de servir als ciutadans d'una forma a la vegada molt detallada. Eh? Per tant, després de fer aquest primer marc introductori als fonaments de la transparència, em referiria, com deia, amb un èmfasi especial en aquest apartat de la publicitat activa i després faria alguna consideració ja més ràpida eh, complementària a altres aspectes regulats per aquestes lleis i que estan íntimament implicats, com són el reconeixement d'un dret eh, d'accés a la informació pública molt ampli a tots els ciutadans, així, eh, així com algunes altres previsions, molt ràpidament, com els deia, pel que fa a les, a, als àmbits o a les matèries del, eh, del que s'anomena el, el, els grups d'interès, el bon govern o el govern obert. Eh? Simplement, com els deia, perquè també tenen relació o implicacions en aquest primer camp, el més important, el que centra l'atenció d'aquesta jornada avui, que és el de la publicitat, el de la publicitat activa. Aquests són, com els deia, l'estructura bàsica de la, de la sessió. Bé, pel que feia als fonaments de la, de la transparència, de l'accés a la informació pública, eh, convé recordar que eh, a tot arreu, eh, a tot el món i en tots els temps, l'accés dels ciutadans a la informació pública eh, es mou permanentment, sempre s'ha mogut, en una tensió, en una tensió permanent entre la publicitat d'aquesta informació i la tendència cap al secret o l'opacitat d'aquesta informació pels ciutadans. És evident que en els sistemes democràtics, l'aprofundiment de la democràcia comporta de manera inevitable i fins i tot diria que natural un increment de la transparència pública. I això per què? Doncs perquè la transparència, l'accés a la informació pública, la transparència i la possibilitat de coneixement d'aquesta informació pública per part dels ciutadans és calcom connatural a la democràcia, com el secret i la opacitat són connaturals dels estats no democràtics o dels estats autoritaris. Eh, hi ha, per tant, una correspondència, podríem dir-ne, eh, directa entre democràcia i accés a la informació pública, eh, entre autoritarisme i secret o opacitat d'aquesta informació pública. Eh, eh, i, i, remarco, I remarco la qüestió de pública, eh, d'informació pública perquè precisament una altra diferència absolutament relacionada és que els estats democràtics es caracteritzen per oferir un nombre molt elevat de la seva informació pública i en canvi, simultàniament, per disposar de la informació sobre els particulars més mínima possible, eh? I aquests paràmetres s'inverteixen precisament en el cas dels estats autoritaris, que disposen de molta informació sobre les persones privades i en canvi alhora eh, ofereixen molt poca informació o gens d'informació sobre la seva organització, la seva activitat, la seva presa de decisions. Per això es diu que el dret dels ciutadans a, a conèixer el, el seu dret a saber constitueix un element inescindible del principi democràtic i que eh, per tal que els ciutadans puguin participar de forma efectiva en la gestió dels assumptes públics, com ens reconeix la Constitució, com acostumen a reconèixer les constitucions occidentals com a dret fonamental, no és possible la participació en, el, en els afers públics i, sobretot, no és possible el control social de com es gestionen aquests serveis públics sense aquesta transparència, sense aquest dret d'accés a, a, a la informació, a la informació pública. Aquesta, eh, aquesta idea està clarament eh reflectida eh, al preàmbul de la pròpia Llei eh 19/2014, la Llei Catalana de Transparència i Accés a la Informació Pública i eh i bon govern, eh on es diu doncs que amb aquesta Llei diu es pretén introduir un canvi en la cultura administrativa per tal que els ciutadans puguin tenir un coneixement eh, i una informació àmplia sobre l'organització interna de les administracions públiques, sobre què és allò que fonamenta les seves eh, decisions i dels motius que justifiquen la seva actuació. Eh, insisteix la llei en aquest punt, dient que la transparència i el dret d'accés a la informació pública diu, es, es, es consoliden, se'ns presenten com a eines determinants del control social de l'administració. El que es tracta és d'assegurar aquest control social de l'administració i de la seva activitat i fixin-se en benefici d'una major qualitat democràtica. No hi ha una democràcia de veritat si no està assegurat de, de veritat la transparència i l'accés dels ciutadans a, a, a la informació a la informació pública. Deixi'm que faci un parèntesis molt petit per fer-me una pregunta que m'agrada fer-me en, en sessions d'aquest tipus. Uh, Què és la següent? Uh, a a l'Estat espanyol, a Catalunya, um, la regulació, eh, la llei de transparència ha arribat tard i sempre respon que no ha arribat tard, sinó que ha arribat molt tard. Eh, excessivament tard. I això per què? Perquè en països que tenen una tradició democràtica eh, més antiga i més consolidada que la, que la nostra, eh, aquestes qüestions es van abordar eh, molts anys i moltes dècades enrere. És conegut el cas de Suècia, on es regula de manera molt molt, molt, molt pionera l'any 1776. Eh? Saltem a Finlàndia 1950, Estats Units 1966, França 1975 i la majoria d'estats civilitzats i no civilitzats regulen aquesta qüestió amb normes amb rang de lleis o fins i tot a nivell constitucional entre finals del segle passat i principis d'aquest. Quan ho fa l'estat espanyol és l'últim estat europeu en dotar-se d'una llei de transparència conjuntament amb Xipre, si no recordo malament. Eh? Per tant, eh, com a primera notícia, la legislació de transparència, certament a tots els servidors públics, ens imposa moltes obligacions, en un gran nombre i en un gran nivell d'exigència, però siguem conscients que anem tard, que anem molt tard, i eh? que per tant convé de totes totes fer aquest esforç eh, institucional per posar-nos al dia i incrementar d'aquesta forma la qualitat del nostre del nostre sistema democràtic. Permetim que ho acabi de, de rebrelar amb algunes imatges que a vegades són més il·lustratives que les, eh, que les pròpies paraules. En primer lloc, la casa de vidre. Això és el que diuen en, el, en, el, en els països nòrdics, que són els més avançats en aquesta matèria, eh, Finlàndia, Suècia, Noruega, ben, sempre han estat dient que l'administració ha de treballar com si els despatxos eh, tinguessin totes les parets de vidre o de cristall, que encara és més translúcid, sense amagar res, als, als, les parets, els calaixos dels nostres despatxos, tot eh, fos una, una casa de vidre. Deia un magistrat del Tribunal Suprem americà ja fa molts anys, deia que la llum del sol és el millor dels, de dels desinfectants. I els americans, que són molt originals, tenen una llei que es diu precisament així, llei de la llum solar, eh? d'obrir les finestres, de deixar que entri el sol, eh? que això realment desinfecta o evita, evita infeccions. Una altra idea, el panòptic de, del filòsof de Jeremy Bentham, Eh, va arribar a una conclusió, saben vostès que va fer una teoria per dissenyar les presons, eh, de forma que es poguessin observar permanentment eh, els presos, i va arribar a la conclusió, deia ell, eh, Bentham, deia, eh, eh, he arribat a la conclusió que com més t'observo, més bé et comportes. Com més bé t'observo, més bé et comportes. Eh, o més, una altra idea amb aquest tipus, la, la casa endreçada, eh, no sé si els hi haurà passat a vostès, eh, d'anar-se'n de cap de setmana o a l'estiu, eh, hi ha gent que se sorprèn, diu, hem de deixar la casa endreçada. Diu, bueno, per què? Eh, si no ha de venir ningú, per si ens passa alguna cosa. Eh? Fins i tot la, la imatge que volem tenir de nosaltres, eh, fins i tot no senti, eh, és important si ens sentim observats. I finalment, la màquina d'autoservei la màquina d'autoservei és un estudi psicològic que es fa de temps enrere amb en una empresa on posen una màquina de cafès i tallats eh, i, un, i una capceta perquè cadascú deixi a la capceta els diners els diners que val. Eh, I fan una prova i posen un pòster a, a, a sobre amb una imatge bucòlica d'un bosc. Eh, I al cap d'un temps canvien aquest pòster i posen una fotografia d'uns ulls, d uns ulls mirant comproven al cap de poc que quan, amb el canvi de pòster, eh, la recaptació de la caixeta, eh, que no, no et veu ningú, puja extraordinàriament. Eh? I és una simple fotografia, però quan hi ha el pòster amb el llac, molts s'obliden de deixar els 50 cèntims i quan hi ha una fotografia d'uns ulls sembla que tothom se sent més motivat eh, a, a posar la part, la part que toca. Eh? són algunes imatges que ens poden ajudar a comprovar que la condició humana fa que quan ens sentim observats curiosament o no, eh, incrementem la nostra eh, diligència, eh, la nostra, el nostre respecte a la llei, eh, la nostra qualitat en el nostre, en el nostre treball diari. I això, fixin-se, els posava aquí l'article 2 de la llei on defineixen informació pública per dir-los que aquestes obligacions que presentarem ara estan referides precisament a un concepte no ample, sinó amplíssim d'informació pública. I aquesta seria la darrera imatge. Si la llei defineix la informació pública com aquella informació elaborada per l'administració, però no només aquesta, sinó també la que aquesta té com el seu poder, com a conseqüència, diu, de la seva activitat o de l'exercici de les seves funcions, incloent la que li subministren a eh, altres subjectes obligats d'acord amb la llei, per tant, concessionaris de serveis públics, eh, persones privades que exerceixen per delegació d'estats públiques i d'altres, eh, fixin-se doncs, quina, eh, quina gran d'àrea té això. I fixin-se simplement en el propi concepte. I si es diu informació pública vol dir que és informació que s'ha generat o s'ha tractat o s'ha obtingut amb els recursos públics que a la vegada provenen de l'esforç de tots els contribuents. I per tant, no hi ha eh, més eh, possible solució, conclusió que aquesta informació és una informació de tots. Eh? No és una informació ni de les persones que regeixen els afers públics ni del personal al servei de l'administració qui presta serveis. Sent de tots, al principi ha de ser que aquesta informació ha d'estar a disposició dels ciutadans i si no hi és, se'ls ha de facilitar en el cas que ho sol·licitin i que aquest principi general únicament es pot trencar, únicament es pot matisar o excepcionar i encara normalment de forma no total sinó parcial, quan hi hagi altres drets o béns jurídics que mereixin la mateixa protecció que l'accés a la informació pública, és a dir, la intimitat de les persones, la seguretat pública, o com els dic, no qualsevol argument, sinó eh, béns jurídics, drets, interessos generals, del mateix nivell, almenys, que l'accés a, la a la informació pública. Bé, tot aquest, tot aquest argumentari, tots aquest, aquests fonaments, eh, d'alguna manera han estat replicats en el, en el marc eh, legal, primer, en primer lloc a les normes de referència. La Constitució espanyola no conté cap dret fonamental expressament vinculat amb l'accés a la informació pública, sí que recull el principi democràtic i, per tant, indirectament, eh, el recollir el principi democràtic, el reconeixen com a drets fonamentals, el, el dret a participar en els assumptes públics, o bé el dret de comunicar o rebre informació veraç per a qualsevol mitjà, eh? d'alguna manera està reconeixent, encara que sigui de forma implícita, aquest dret. De forma específica, recordaran que l'article 105, a l'apartat B, eh, eh, mana al legislador ordinari que reguli l'accés dels ciutadans als arxius i als registres administratius, diu se la allò que afecti eh, l'avaluació dels delictes, la seguretat i la defensa de l'Estat i la intimitat de les persones. Eh? Regulació que es va fer <coughs> molt tardanament i molt malament l'any 1992 amb aquesta llei que eh, sembla que s'haurà de substituir d'aquí uns mesos amb la llei 30-1992 que regula aquesta qüestió. Reconeix l'article 35 el dret d'accés als cius i als registres i el regula, o més, més que regular-lo, l'escapsa eh, i el maltracte a l'article 37, article que avui ha quedat derogat per la llei bàsica de transparència. Com hem viscut per això fins ara? a l'administració. Hem viscut, pel que fa a l'accés a la informació pública, molt tranquil·lament. Per què? Perquè estàvem en una legislació feble d'accés a la informació pública. El dret no estava, no estava reconegut, no estava reconegut en caràcter general, únicament es reconeixia un dret requític d'accés als arxius i als registres administratius, corull ple d'excepcions, eh, matisos, eh, portes de sortida, etc., que al final eh, convertia l'accés dels ciutadans a la informació pública en quelcom discrecional o graciable per la informació. I quan venia un ciutadà a demanar informació, en moltes ocasions li podíem dir i a vostè això exactament perquè ho vol, Eh? i pensar-nos després si li donàvem o no li donàvem o fins a quin punt. Eh? És una mica una caricatura, però crec que és bastant el que ha succeït fins ara, tot i que en paral·lel també tots hem anat com incrementar la nostra consciència, eh? posant la nostra organització a pàgines web, a les nostres funcions, informació que sabíem que era d'interès pels ciutadans, però pensant fins a cert punt que ho fèiem per generositat institucional eh? i no tant per obligació legal, que és amb la situació que ens trobem avui. L'Estatut d'Autonomia de 2006, aprovant-se ja eh, bastant cap aquí, just fa una, una dècada, <coughs> es fa ressò d'aquesta evolució social i estableix a l'article 74 l'obligació de la Generalitat, diu l'administració de la Generalitat ha de fer pública la informació necessària per tal que els ciutadans en puguin avaluar la seva gestió. Amb nivell, per tant, estatutari i donant una directiva legal ja molt, molt sòlida. Arran d'això, encara que sigui tan tard com els he explicat, fins l'any 2013, és una certa... Bueno, ha, ha sigut així, ha sigut així, com els deia, per la debilitat de la nostra cultura democràtica, perquè portem pràcticament tants anys de democràcia com els hem portat d'autoritarisme, eh, perquè per desgràcia ens ha tocat viure períodes llargs de règims dictatorials o autoritaris, i això acaba impactant eh, tant a la societat com a les institucions, com tots vostès saben, doncs fem molt tard i s'aprova finalment una llei estatal a finals de desembre del 2013, Eh? A la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern. Una llei que té dues característiques essencials. En primer lloc és bàsica i per tant és aplicable a totes les administracions públiques i en segon lloc es planteja com una llei de mínims llei de mínims, llei bàsica i de mínims, que permet a les comunitats autònomes incrementar el nivell d'exigència, tant pel que fa a la publicitat activa com al dret d'accés a la informació pública. I així ha estat amb la llei que s'aprova just al cap d'un any al Parlament de Catalunya, la llei 19-2014, que és la que centrarà la nostra atenció, també amb el mateix títol, transparència i accés a la informació pública i bon govern. Llei que, a diferència de l'estatal, Llei estatal que és és una llei que es pot saludar com una bona notícia, com quelcom, que afavorirà la transparència, però que a la vegada té moltes, eh, jo en dic portes de sortida, moltes maneres d'escapar-se de les seves obligacions. A diferència d'aquesta llei, eh, la llei catalana és una llei molt exigent, eh, una llei que posa el llistó molt alt a totes les administracions públiques, eh. Jo crec que podem dir que tan alt que fins i tot sembla que eh, es pugui dir que, que té un, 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 en alguns punts una falta de realisme, eh? perquè cal veure si les nostres administracions eh, estan prou preparades i en qualsevol cas és evident que hauran de fer un esforç molt important, tant de forma individual com amb la col·laboració a la qual es referien abans. Aquesta mateixa llei catalana, la seva disposició final tercera, apartat segon, l'apartat primer permet, habilita el govern de la Generalitat per desenvolupar-la a nivell reglamentari, però l'apartat segon assenyala així mateix que els ens locals han d'adoptar les mesures normatives i executives que calguin per a desenvolupar també aquesta llei d'acord amb el principi d'autonomia organitzativa. Per tant, és fàcil que vegem aviat, que comencem a veure, alguna ja s'ha començat a preparar, ordenances locals, i també el cert és que amb aquest marc de col·laboració, amb aquesta xarxa en què l'administració catalana ha respost novament a la una, eh, per anar junts en aquest, en aquest difícil eh, viatge. Eh, un altre dels projectes que està en marxa és precisament el, de la, el, de la, el del disseny i oferiment d'una nou ordenança tipus que pugui guiar aquelles administracions locals que ho desitgin. Aquest és, per tant, el marc legal. Els deia que és un marc eh, legal molt exigent. Per què? En primer lloc, per l'amplitud dels subjectes als qui s'aplica. S'aplica a les administracions locals, per a descomptat. Alguns ajuntaments poden dir mira, això ho posarem de l'Ajuntament però almenys ens lliurarem de posar-ho dels consorcis en els quals participem o de les nostres empreses o de les entitats vinculades o dels organismes autònoms. Doncs no, no se'n poden escapar eh? perquè la llei s'aplica en bloc com els deia l'administració i la Generalitat a tot el que en podríem anomenar el seu sector públic organismes i entitats vinculades als consorcis o ens associatius en què participin i també fins i tot als operadors privats que siguin prestadors de serveis públics o que exerceixin potestats administratives per delegació per delegació d'aquestes uh, administracions públiques, com assenyala l'article 3. De fet, la, de fet, la llei acaba afectant fins i tot a les corporacions de dret públic, col·legis professionals i fins i tot, si ho han pogut veure, partits polítics i les fundacions que tinguin vinculades, organitzacions empresarials i sindicals i, atenció, perquè això acaba afectant també a les administracions públiques, afecta a totes aquelles, article 3, afecta pel que fa a la publicitat activa, diu a totes les entitats privades que percebin subvencions o ajuts públics per un import superior a 100.000 euros, o bé, si almenys el 40% de llurs ingressos anuals procedeix de subvencions o ajuts, diu sempre que aquesta quantitat sigui més de, eh, sigui superior a 5.000 euros. Eh? Per tant, l'àmbit subjectiu d'aplicació és, com els deia, amplíssim pel que fa als subjectes i l'àmbit objectiu d'aplicació, que és informació pública, és igualment molt i molt eh, ampli. Són molt àmplies i també molt intenses, com els deia, les obligacions que s'imposen, que recorren la publicitat activa amb un nivell de detall, com els deia, molt important, a les directives de reutilització d'aquesta informació pel que fa als formats, el tema de l'accés al dret de reconèixer el dret d'accés eh, a la informació pública dels ciutadans, el control dels grups d'interès i les previsions en matèria de bon govern, govern obert i eh, també d'avaluació i de garanties. I en el cas de les garanties voldria fer referència a l'existència, en el cas de la llei catalana, a diferència de la llei estatal i de moltes altres lleis de transparència, que no ho tenen, la llei catalana sí que té, sí que incorpora un títol sancionador, un règim d'infraccions i sancions molt contundent que afecta tant els càrrecs directius de les diverses eh, administracions com també el personal al, al, seu, eh, al seu servei. Tot això ens porta a la necessitat de fer un salt qualitatiu enorme en matèria d'accés a la informació pública, la transparència, de transparència, d'on estàvem, a fer un esforç inversor eh, també molt important i no únicament una inversió econòmica, eh, sinó una inversió en capital humà, en tecnologia, en, en, en assessorament jurídic i en definitiva, com deia la pròpia llei, a, a, a fer un canvi cultural molt important. Conscient d'això, aquesta llei tan ambiciosa, l'article 94, eh, obliga l'administració de la Generalitat a prestar suport als ens locals, especialment aquells que per les seves dimensions tinguin una menor capacitat operativa, eh, suport que ha de tenir diverses branques, ha de ser un suport jurídic, eh, un suport eh, financer o econòmic i també un suport eh, econòmic. Assenyala l'article 3.3 de la llei, també, com deuen, saber, com deuen saber vostès, diu que els municipis poden complir les obligacions de transparència i les que deriven del dret d'accés a la informació pública de manera associada o per mitjà de fórmules de cooperació establertes amb els ens locals supramunicipals o amb l'administració de la generalitat, diu, si per raons de capacitat tècnica o eficàcia no les poden complir directament. Precisament a l'empara d'aquest article i de l'article 94, on assenyala que la Generalitat, per fer aquest suport, pot firmar convenis amb les entitats municipalistes i amb els ens locals eh, supramunicipals, eh, es va constituir a través d'un conveni marc entre el Departament de Governació, eh, el Consorci AOC, les quatre diputacions, les dues entitats eh, municipalistes, aquesta anomenada xarxa de governs transparents de Catalunya. Eh, amb quines finalitats la consellera ho ha avançat, la d'oferir eines tecnològiques als, als ENS locals i en particular eh, la facilitat per incorporar la seva informació al portal de la Generalitat i si convé la d'adaptar portals de, dels denominats, eh, aquestes eines o aquestes aplicacions no? de, de, de portals eh, adaptables a cada organització o de, o de marca blanca, per dir-ho d'aquesta manera, per construir ordenances tipus, per treballar conjuntament en matèria de formació, eh i de, de, de codis ètics i de donar instruments eh, i recursos d'ús voluntari per part d'aquestes administracions, tant en l'àmbit tecnològic com en l'àmbit eh jurídic o en d'altres àmbits requerits eh requerits per la llei. Hem de ser conscients també, en aquest punt, eh, per fer referència a aquesta exigència, que aquesta és una activitat sotmesa a un escrutini extern permanent, es escrutini extern tant per part d'òrgans de garantia, entre els que es mantaré el síndic de greuges, la llei eh, demà encarrega el síndic de greuges que faci una avaluació anual de la llei i que presenti un informe de transparència i de com ens portem les administracions públiques, l'autonòmica, la local, en matèria de transparència anualment al Parlament. Eh? Per tant, tindrem eh, L'escrutini de, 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 del síndic de Greuges, que segur que exercirà amb gran cel i professionalitat, eh, tindrem l'escrutini d'altres òrgans amb funcions també en aquesta matèria, com l'oficina antifrau o la sindicatura de comptes, tindrem l'escrutini o la correcció que ens imposi la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública quan deneguem sol·licituds d'accés a, a, a la informació formulades per ciutadans i aquests presentin reclamacions davant d'aquest nou òrgan, i tenim també l'escrutini eh, persistent d'organitzacions no governamentals especialitzades en aquest àmbit, Transparència Internacional n'és una, però n'hi ha d'altres, Cibio, eh, Fundació en Compromís i Democràcia, eh, són unes quantes que ens estan observant, eh, com, com proposava Benfam, eh, que ens observen permanentment, eh, aquí els posava l'exemple de, de, de Transparència Internacional Espanya, eh, que és una organització que, com saben, fa dos tipus de coses. En primer lloc, va suggerir quins ítems de transparència de publicitat activa havien de donar les administracions públiques i a continuació van passar a avaluar si ho estaven fent o no. I en base a això elaboren informes d'avaluació anuals o bianuals, com és el cas de l'ITA, l'informe de transparència a ajuntamientos, o l'INDIP, informe de transparència a diputacions, dels quals en deriven uns rànquings més o menys discutibles, eh? però que a ningú li agrada trobar-se a la seva administració, a la cua del rànquing eh? o a la primera, encara que això a vegades no sigui del tot determinant. Eh? Per tant, la qüestió és que per l'afectació democràtica que té aquesta regulació i la seva aplicació, estem i seguirem estant eh, observats de forma permanent i amb, amb un eh, nivell de detall molt important. Passo, com els deia, a, ràpidament a presentar en la sessió posterior, vostès podran estudiar aquesta aplicació que s'ha desenvolupat, els ítems que... Eh, eh, com es resol eh, l'abast que ha de tenir aquesta informació amb cada un dels ítems que la llei ens marca, i per tant, eh, com els deia, eh, em limitaré a fer aquesta eh, exposició de caràcter eh, introductori. En l'àmbit de la publicitat activa, que és un dels pilars principals de la llei, com els dic podem distingir entre el que seria una obligació principal. Aquesta obligació principal no és altra, és tan senzilla i tan difícil o compromesa com difondre o facilitar de forma proactiva, és a dir, sense que ningú ens ho demani, d'ofici, eh? perquè, perquè ens ho diu la llei, eh? perquè la llei entén que aquesta informació és d'interès públic. Eh? Per tant, no cal que fem cap valoració. Estem obligats a difondre de forma proactiva permanent i per pròpia iniciativa a totes les persones el coneixement de la informació pública, eh, definida amb els termes que hem vist abans, tota la informació gesti eh, generada per l'administració, així com aquella eh, informació que aquesta ha rebut en exercici de les seves funcions o li han facilitat a altres subjectes obligats per la llei. Però aquesta informació, aquesta obligació no es queda aquí amb l'afirmació del principi general, sinó que el legislador, conscient de la, amb, amb plena consciència de la condició humana, diu que això no ho interpreti cada un, sinó que ara us explicaré exactament quina informació és la que heu de publicar de forma concreta. Eh? I això es fa... Això es fa en dues fases. A l'article 8 diu, quan dic que difonguis informació pública, vull dir que difonguis informació pública en l'àmbit institucional i organitzatiu jurídic, de gestió econòmica, a l'àmbit contractual, a l'àmbit de la planificació, a l'àmbit subvencional, etc etc. I no content amb això, els articles 9 a 15 diu i què vull dir eh, quan dic que publiquis informació en l'àmbit institucional i organitzatiu? I ens posa una llarga llista. I quan parlo d'informació de rellevància jurídica, article 10, què vull dir? Llarga llista. Eh? Però no, no només llarga, sinó molt detallada qui no tenia publicat l'organigrama de la seva administració en el lloc web de la seva administració? Ningú, tothom el tenia, però resulta que ara l'article 10 diu que hem de posar l'organigrama, que hem de posar el nom dels titulars dels òrgans i també el seu perfil i la seva trajectòria professional. I no diu dels consellers o dels regidors o dels principals, diu dels titulars dels òrgans. I tothom sap què vol dir un òrgan administratiu. Eh? Per tant, té interès o no té interès que els ciutadans puguem saber eh, qui és el regidor de tal, quina trajectòria professional té, o qui és el cap del servei d'urbanisme, o qui és eh, el gerent de tal organització. Això té interès o no té interès? Diríem que sí. Eh? Ja ho estàvem fent, ho haurem de fer amb molt més detall. Eh? Informació de rellevància jurídica ens obligarà a transparentar tot el procediment d'elaboració de normes reglamentàries, per exemple, d'ordenances, eh? tot, no el que estàvem fent fins ara amb bolletins oficials o, o a internet, no, tot, eh? amb tots els documents resultants de les fases d'informació pública, la seva avaluació, etc etc. I ens obligarà a publicar una cosa tan <coughs> detallada com ara, i són només exemples, eh? Diu, <coughs> l'article 10 que hem de publicar les resolucions administratives els actes administratius les declaracions responsables i les comunicacions prèvies que puguin tenir incidència sobre el domini públic o la gestió dels serveis públics. No les més rellevants, les que puguin tenir incidència. Lògicament, això ens obligarà, ja ens ha obligat i ja s'ha estat fent, eh, a una tasca d'interpretació molt important de la llei, interpretació que la llei ens diu que no pot ser restrictiva, eh? sinó que ah, més aviat ha de ser sempre favorable al principi de publicitat. I així, articles 9 a 15, per la informació institucional, per la informació de rellevància jurídica, per la informació econòmica, eh, comptable, pressupostària i de contractació, per la relativa a subvencions, per la relativa a la planificació, etc etc etc. Hi ha almenys uns set, una setantena d'ítems que haurem de complir en els nostres portals, que si els afegim als que va proposar Transparència Internacional o els afegim als que han proposat altres grups d'estudi, eh, altres grups de pressió eh, en matèria de transparència, ens porten a a, a fer el que podríem denominar un autèntic estriptis institucional, eh, posant-ho tot, posant tot a, a, a l'aparador públic. <coughs> obligacions accessòries, que és una manera de dir accessòries, perquè són molt i molt importants. En primer lloc, aquesta informació no es pot difondre de cap manera, sinó que s'ha de servir a través d'un sistema integral d'informació en format electrònic que coneixem amb el nom de portal, eh? com saben tots, eh, tots vostès. Eh, el sistema es basa, aquest sistema es basa en el portal de transparència de la Generalitat de Catalunya, en el portal que gestionarà el... el la Generalitat de Catalunya, però que ha d'incloure no només la seva informació, la de la seva administració, sinó la informació també de la resta de subjectes obligats, els quals la llei habilita per tenir portals propis de transparència, sempre i quan aquests portals propis de transparència siguin plenament interoperables, eh, o intercanviables o comunicables i la informació pugui estar alhora en el portal propi i en el portal de transparència de la Generalitat de Catalunya. Cal fer aquí, per tant, també un esforç institucional molt i molt important. Però no només això, aquesta informació se'ns demana que estigui disponible amb un nivell altíssim de qualitat. I quan dic qualitat em refereixo al que diu l'article 5, que aquesta informació ha de permetre un accés, fàcil, un accés fàcil i gratuït amb la finalitat de fomentar-ne el coneixement. Em refereixo al que diu l'article 6, que aquesta informació ha de ser veraç i objectiva, eh, que ha de, ha de tenir una difusió constant i una actualització permanent, conceptes que també s'hauran, de, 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 lògicament, d'interpretar, però que està bastant clar què volen dir, que, han estar, eh, que, que ha d'estar organitzada i classificada de forma temàtica i d'acord amb els altres criteris, de forma que sigui de fàcil localització per part dels ciutadans. No només això, sinó que ha de ser una difusió d'informació complexa i els el, el requisits d'accessibilitat web per a persones que pateixin disminucions diverses, Visuals auditives, etc, ha de ser una informació que compleixi els estàndards de reutilització, és a dir, per anar amb molt de pressa, que no siguin PDFs tancats, eh, que, sinó que sigui informació amb, amb, de, de fonts obertes, informació que es pugui xuclar, que permeti a les empreses generar aplicacions i, valo, i generar valor afegit, eh, que permeti als ciutadans fer cerques eh, directament i per tant que no siguin com els deia tancats. I ha de ser una informació tampoc indiscriminada sinó que respecti els límits, els límits del dret d'accés a la informació que recull la llei a l'article 21 i entre els quals hi ha, doncs, des de la seguretat, a les facultats d'inspecció, eh, procediments sancionadors, procediments eh, disciplinaris, la intimitat de les persones, la protecció de dades. A partir d'ara, ja des de fa uns mesos, Uh, això, com saben vostès, és, aquesta llei és plenament aplicable a l'administració de la Generalitat i als seus organismes públics, és plenament aplicable també a les administracions locals pel que feia uh, referència al dret d'accés a la informació pública des del passat mes 1 de, 1 de juliol eh? i ho serà en dies, en eh? molt poques setmanes de forma completa, incloent també, per tant, la publicitat activa, el títol segon de la llei i les obligacions de difondre a través... A, a a través del portal i els deia que des de l'1 de juliol l'accés a la informació per part dels ciutadans amb la seva relació dialèctica, no només, però sobretot amb la protecció de dades, eh, vaja, jo tinc segur eh, que ens entretindrà molt i molt, especialment a les assessories jurídiques, per veure què és una dada merament identificativa, que sempre s'ha de donar, què és una dada especialment protegida, i sobretot per les que es troben al mig, eh, fer aquesta ponderació en cada cas de si ha de prevaler l'accés o ha de prevaler la protecció de dades i si ha de, de prevaler de forma total eh, i per tant s'ha de denegar l'accés a la informació o aquesta denegació ha de ser únicament parcial. Eh? Per tant, la interpretació i l'aplicació jurídica de la llei de transparència, com els dic, ens donarà uns quants maldecaps que entre tots, diguéssim, haurem de mirar de passar de la millor manera eh, per, per fer-la. Acabant, per no allargar-me més, perquè sóc conscient que, que, els, que els continguts són densos, especialment pels qui s'hi acostin, eh, pels que no, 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 no hi estiguin prou introduïts, i entenc que tots vostès hi estan. De forma complementària, la, la llei no es queda amb l'obligació dels poders públics de difondre tota aquesta informació, tan vasta i tan detallada. Eh? Ho complementa com fan totes les lleis d'accés a la informació pública del món amb aquest segon pilar, el reconeixement d'un dret subjectiu perfecte o pràcticament ple a tots els ciutadans que poden exercir a partir dels 16 anys, a més a més, que no cal que emparin amb cap norma, no cal que aleguin cap interès específic, cap motivació, simplement pel fet de ser ciutadà o persona tenim reconegut el dret d'adreçar-nos a l'administració pública i demanar-li informació Eh, perquè ens sigui subministrada. A través d'un procediment molt senzill, que la, que la llei regula, amb una resolució final, normalment al cap d'un mes, si hi ha persones afectades se'ls ha de donar audiència i cridar-les al procediment perquè facin les seves al·legacions. I el principi és que aquesta informació, si no està afectada per una causa d'inadmissió o un límit, dibuixats per la llei de forma molt restrictiva, si no estan afectats de forma clara per un d'aquests límits, aquesta informació s'ha de facilitar al ciutadà. Amb, eh, amb, amb, la, amb l'incentiu addicional que si no resolem dins d'aquest termini, per regla general, hi ha excepcions, però per regla general el silenci és positiu. Eh? Per tant, el dret d'accés s'entén conferit al ciutadà i se li ha de donar en els següents 30 dies. Aquesta és l'altra, per tant, a deixar amb, per dir-ho amb la garantia addicional a més a més, que si les administracions públiques deneguem aquestes sol·licituds d'accés, que s'han de poder oferir per forma, en format telemàtic, és a dir, desenvolupant aplicatius que permetin a través d'un formulari electrònic fer arribar aquesta sol·licitud a les administracions públiques, doncs, a banda eh, de que es poden fer presencialment o telemàticament, eh, amb l'obligació de derivació, si no l'ha rebut l'òrgan o l'administració eh, eh, competent, la denegació d'aquestes sol·licituds, expressa o presumpta, faculta als, als particulars per presentar o bé un recurs de reposició o bé un recurs contenciós administratiu, o una reclamació davant d'un nou òrgan, inexistent fins ara, anomenat Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública, format per entre 3 i 5 persones, ja designat pel Parlament de Catalunya, que va designar 5 membres, entre juristes experts en aquesta matèria, els quals eh, se substitueix el recurs d'alçada i es fa aquesta reclamació potestativa davant d'aquest... Uh, nou òrgan de garanties que està adscrit a un departament, en aquest cas el Departament de Governació, però de forma absolutament instrumental, perquè la llei afirma la seva absoluta independència orgànica i funcional respecte de l'administració. Per tant, ve a ser una nova administració independent com a garantia del dret d'accés a la informació pública dels ciutadans per tots els supòsits de, uh, de denegació. I no cal dir, ho he esmentat abans, que un altre element de garantia evident és el règim sancionador on, entre altres infraccions, es tipifica la de no resoldre, eh, la de caure en silenci administratiu eh, davant de les sol·licituds d'accés o de denegar informació que s'hauria d'haver eh, facilitat amb sancions que afecten diferentment els càrrecs i personal saber de l'administració pública, però que poden arribar fins i tot a la destitució, de, a la separació del càrrec, a la suspensió de funcions o fins i tot a multes de caràcter eh, econòmic. Per aquí passaré molt, molt de pressa, la llei no acaba aquí, jo entenc que a vostès els interessa sobretot la publicitat activa, aquesta s'ha de complementar necessàriament amb el dret d'accés a la informació pública, tenen més vinculació del que semblen, pensin només dues coses. En primer lloc, com més informació, com més publicitat activa fem, com més informació facilitem d'ofici i, de, i de forma més clara i amb major qualitat, menys sol·licituds d'informació, d'accés a la informació, hem de tenir. En primer lloc, això. I en segon lloc, l'article 8 UM de la llei catalana diu que a banda de publicar tot el que hem de publicar, tot allò que ens diu els articles 9 a 15, també haureu també haurem de publicar de manera ja sistemàtica aquelles informacions que siguin sol·licitades amb major freqüència per part dels ciutadans, eh? Per tant, sol·licituds d'accés a la informació pública reiterades es converteixen en una nova obligació de publicitat activa. No entro en els altres apartats de la llei, perquè em sembla que m'allargaria excessivament. Saben vostès que a, a les mesures de bon govern inclouen l'aprovació de codis de conducta dels alts i principis ètics d'actuació que ens obliguen a fer una avaluació permanent dels serveis públics, que ens obliguen a aprovar cartes de serveis pel que fa als serveis anomenats eh, essencials, atorgant a aquestes cartes de serveis valor reglamentari i la possibilitat dels usuaris d'utilitzar-les amb les seves reclamacions, saben que el govern obert ens obliga a crear moltes eines de participació i a fer constar aquestes eines de participació també en aquests portals o sistemes integrals d'informació que utilitzem per fer la publicitat activa. De fet, el, el, el concepte gros és el concepte de, bon, de, de govern obert, que tindria com a potes, d'una banda, la transparència, d'altra banda, en el sentit de publicitat activa, segona pota, accés a la informació pública, Tercera pota i eh tercera pota, col·laboració i participació, participació dels ciutadans i col·laboració amb la iniciativa privada. Quarta pota, retiment de comptes, eh? En definitiva i per i per concloure aquesta eh, aquesta exposició, eh eh retornaria, per dir-ho així, al principi amb aquesta doble idea, la transparència la transparència de la informació pública és un element inescindible i imprescindible perquè funcionin els sistemes democràtics amb una mínima qualitat. Eh, uh, hi hem arribat molt tard. Quan hi hem arribat ens, eh, uh, gener, ens requereixen un esforç molt important i sobretot molt, molt, molt permanent però molt, molt curt en el temps. En pocs mesos ens veiem obligats a fer moltes coses eh, uh, eh, uh, amb un nivell de complexitat alt i finalment Entenc que aquesta complexitat es, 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 se superarà de manera satisfactòria, tant pel compromís eh, democràtic característic dels governs locals de Catalunya com per aquest esforç de col·laboració interadministrativa que s'està fent des del principi, eh, dins d'aquest marc estable i permanent de col·laboració que s'ha vingut a denominar eh, Xarxa de Governs Transparents de Catalunya. Res més, moltes gràcies i quedo a la seva disposició per si volen. Formular alguna cuestión. Gracias.